Hi ha coses suposadament divertides que mai tornaríem a fer, deia Foster Wallace. Quan la diversió és imposada, la nostàlgia d'allò que desitgem però no vivim ens inunda. La nostra felicitat anhelada es converteix en desengany i frustració, i de sobte ens transformem en personatges capaços del millor i del pitjor. Una mica com les criatures que dibuixa la il·lustradora Cristina Daura. Cavalls de colors, animals fantàstics, personatges entranyables però perversos, històries dins d'històries i símbols, molts símbols. Diu que les seves majors influències són el manga i el còmic underground, especialment després de passar la infància veient anime a la tele i als Estats Units de vacances amb la seva família. Uns enamorats de la cultura pop americana. No m'estranya que em citi al parc d'atraccions del Tibidabo. M'imagino la Cristina aquí, fa gairebé 30 anys amb el seu germà, l'humorista Xavi Daura, i començo a entendre moltes coses. Diuen que en perspectiva tot es veu més clar, així que enfilo cap al capdamunt de Barcelona per començar un nou episodi de Fata Morgana. Va ser tot una al·lucinació o un miratge? Bueno, vaya vistas. Millor lloc impossible per quedar, no? Hola. Hola. Se parte. Què? Com és que m'has citat aquí? Com és que t'he citat aquí? Sí. És mi barrio. Clar, és que no tothom pot dir això, O sigui, tu de petita, això era una mica el jardí de casa teva. Més o menys, sí. Però o sigui, tot el que seria el parc de Collserola, la Budellera. Quan veníem aquí era potser, jo què sé, a la tarda després de dinar o just abans de sopar, a l'estiu era com, bueno, doncs anem a donar una volta, pugem unes atraccions i anem a sopar. Està patat de nens, Bueno, com ha de ser, també, t'ho digo. Com ha de ser. Seria un poco deprimente, no? Per mi això és com Clar. el inicio, el origen. És que, de fet, aquí devia començar una mica tot, no? Perquè, vull dir, l'imaginari una mica de parc d'atraccions, jo crec que et pega molt. Jo crec que em pega perquè té un punt... Els parcs d'atraccions són com molt divertits, però a la vegada com molt melancòlic i a la vegada molt turbi, no? És com que hi ha molt nen perdut per aquí, també, si t'hi fixes. Molt secuestro. Allí, on la plaça aquella que més és tot cement, Sí. que no entenc, és com un rotllo ritualístic, perquè en el fons no hi ha... És que no hi ha ni un parasol o alguna cosa. Ja, és una mica raro. Pues allà hi havia les navecitas. Que eren aquestes típiques que fan així i fa ti-ti-ti-ti-ti, les van treure. Aquí a baix, que ara han posat una espècie d'escacs inútil, que crec que aquí fan shows, tot això... Et veig enfadada, amb el nou Tibidabo? A veure, no és lo mismo. Aquí hi havia la muntanya russa. Llavors van aguantar la Talaia, que és mítica i té molts anys. La Talaia jo havia pujat, he pujat moltíssim a la Talaia. I quan arribàvem a dalt, mon germà ho passava molt malament. Hem vingut totes les èpoques de l'any, con viento i marea, i tela, esto. Em feia un poc de mal rotllo l'aeromàgic. És el que et deia de turbi i com màgic. Saps el Museu de Cera? Sí, Saps el restaurant, el bar del Museu de Cera? El de les fades. És lo mismo, ¿sabes? Como todo cartoner. Jo abans portava gent, tipo, primera cita. En sèrio? Si aguanten això ja te cases, no? He fet aniversaris a l'Ikea, també. Si t'agraden una mica els no llocs, no? Com de que hi ha molta gent, però a la vegada estàs una mica de passo. He anat a dinar a l'aeroport alguna vegada. És que és una mica el mateix que aquí, que és depriment però és divertit. Sí, perquè hi ha aquest punt molt melancòlic que a mi m'agrada molt, que és com, sobretot a l'atardecer, no? Que és com ja s'acaba la festa. Clar, quan s'obren les llums, no? Sí, has de tornar a casa, estàs com... I amb tots aquests personatges que m'has anat dient d'aquí, que són una mica entre que fan por, que no, la bruixa, fantàstics, el cavallito... T'ha inspirat molt aquest tipus d'univers per crear com el teu imaginari? Si els teus personatges podrien formar part d'una mena de Tibidabo... Pues no, suposo que indirectament sí, o sigui, d'una forma sí. És veritat que, per exemple, els cavalls de fira m'agraden molt, o sigui, els dels carrusels... És que tenen molt un rotllo dels que fas tu, no? Sí, perquè m'agrada com que... A veure, dibuixar cavalls és bastant difícil, llavors com que és molt fàcil perquè estan molt estàticament parats allà, és fàcil. Bueno, no, que els autòmates sí que m'han inspirat, clar, estava pensant. Senyors que parlen,
Hi havia una que feia terroríssim. Una tira a les cartes. També hi ha els miralls, que és muy turbio els miralls. Sí. Es muy mal rollero. Te estás riendo, pero en verdad te quieres huir d'allí. Clar. I d'on creus que et ve aquest imaginari? Quan a tu t'han bastant, en el col·le, o veus que no encaixes, comences a tenir molta simpatia i empatia amb les persones que no encaixen. I a vegades les persones que no encaixen venen de llocs també una mica escabrosos o que ho han passat malament, o llavors com que tens simpatia amb això, o també tens aquest punt on estàs molt marginat, que tens punts d'escape com una mica més imaginari, no? Llavors d'on ve? Doncs venir d'un espai així també, no sé, jo aquí m'he perdut alguna vegada. Però llavors, si anem baixant, et puc ensenyar algun tram del bosc, que és otra parte de mi vida. Vale, sí, ara anirem baixant i m'ho ensenyes. Vamos, Super. átomos. Jo aquí he anat tant amb uns pares, m'agrada molt. I records que tinc és sobretot de passejar amb mon pare els diumenges. O sigui, amb mon pare, després de dinar, normalment el que feia, a més de la siesta, anàvem a fer un camí. Llavors estàvem una hora o dues hores caminant. I li dèiem a mon pare, bueno, pregunta'm alguna cosa. I clar, jo li explicava, a mon pare l'he explicat de tot, a mon pare. I ja en èpoques com amb la d'adolescents. Gràcies. És que aquí tampoc cal recollir-la, suposadament, no? Però és a la tierra. Està curat d'espants. Bueno, pobret, mon pare empatitza massa a vegades i es pateix molt. Llavors, si m'ha vist patir, doncs ho passa malament. Que és una mica al contrari de ma mare, que ma mare gestiona la pena una mica des de la ràbia. Llavors, en vez de consola d'una manera com una mica violenta. S'enfada perquè estàs trista, no? Sí, Clar, s'enfada. sí. I clar, és perquè no puc controlar. Clar. Anem per aquí millor. I baixem fins a Eina, amb una de les persones que treballa allà dintre del taller de serigrafia que tenen, que és molt guai. He col·laborat amb unes imatges, amb una il·lustració, i he fet les serigrafies. Llavors anem a buscar les serigrafies. Vale, molt bé, un recado. Primer recado del dia. Primer recado del dia. Perfecte. Anar a buscar-les. Escolta, però tu no vas estudiar a Eina, oi? No. Vas estudiar a la Massana. Vaig estudiar a la Massana, el millor lloc del món. I després te'n vas anar a Baltimore. Clar, el tercer any. Que això també té una mica d'història, no? Aquest viatge. Cruel, además. Es una mica como el Foster Wallace, algo supuestamente divertido que no volveré a hacer, ¿no? Exacte. Cada Baltimore no és el John Waters? Sí. Com és Baltimore? És molt xungo. És molt xungo. Ara t'explicaré perquè amb mon germà us dirà més todavía. Però mons pares tenen una obsessió amb els Estats Units. Els hi mola, llavors anàvem molt. La referència dels Estats Units dintre la cultura és bàsica. Sí. O sigui, referents a tot i plen, no? I llavors, clar, això sempre ha estat allí, pel·lis, tal, la música també, no? Com dir-te, per mi, als Estats Units, era bastant familiar. Llavors, era anar a un lloc que no és el meu país, però tampoc se'm fa desconegut. Però, bueno, és molt violent. És un lloc molt hostil. Fins i tot els meus propis interessos, que a mi m'agraden molt els còmics, m'agrada molt John Waters, m'agrada molt la música que es fa allí. A més, a Baltimore es fa molta música, però no trobàvem qui, o sigui, els estudiants amb qui... Que eren molt americans. Sí, eren molt americans i molt reservats. No, era com... L'estranger és l'estranger. Llavors, bueno, va ser una època molt solitària. També passava que Baltimore això és molt perillosa. Llavors, a partir de les 4, a la que es fes de nit, et deia millor no vagis pel carrer. Sí? Sí, queda't a casa, cada nit escoltaves l'helicòpter. És que estan allà, tranquil·lament, assassinats, crec que vam viure alguns quants, i jo vaig veure pallisses. Mira, això és el peu del funicular. I allà està l'Eina. Ja arribem, no? Arribem, per fi. On posa Eina. Aquí están las cosas buenas, las 5 pruebas del Cristo y de Matilde y los escarpes. Bien! M'expliqueu el que és la serigrafia? Bueno, esto que lo haga él porque es el Master and Commander. La serigrafia és una tècnica d'estampació en la que estampem tinta per tinta directament sobre el suport.
Llavors fem servir els marcs de serigrafia, que és això que tens aquí dalt. Vale. És el que ell imprimeix per després estampant a la... O sigui, on tu no deixes passar la llum, després en passar l'aigua marxa, i on deixes passar la llum l'emulsió es queda fixa, diguem. En ser registre manual hi ha detalls que no són perfectes, però això és serigrafia manual, que en part també és la gràcia. Clar, perquè la gràcia és que cada una és diferent. O sigui, cada estampa, perquè no fas mai... Són còpies úniques. I ara les has de firmar. Ara El precio de la fama, va, puedes a firmar. Bueno, ara ja hem sortit d'eina. Ara anem cap a l'estudi, cap a Plaça Real. Som-hi. El centro. Quan fa que esteu aquí? Doncs al desembre d'aquest any farà 2 anys. És aquell pis, o sigui, on hi ha les plantes. Som-hi. A veure. ¿Quién vive aquí? Qui viu aquí? Passa. A veure que xulo, quin Aquí, sostre. en la plaça Real. Per treballar bé, no? Molt bé. Bueno, no. Hi ha molt soroll. Bueno, va com va, sí, hi ha dies. Què tal? Hola, què tal? Bueno, és un treball. Molt bé. Una mica L'ordinador brut. posa Cristina Daura, no fos Sí, que bueno, algú perquè- compongués. A veure, aquí hi ha més Daures. Sí, ahir un Daura. Això és de la cervesa, no? No sé qui m'ho va regalar, ara no ho recordo. No és de la cervesa. Es veu que... No sé si era una empresa que feia jarabes i horchates. Però m'ho van regalar en el meu primer estudi. I la businesswoman, per això m'ho va regalar la Patri, que està en una... No, ella és la Inés. Ah, vale. I que l'expliquis. Il·lustradora i empresària d'èxito. A veure. Aquí. Que brutal. I a veure, m'ensenyes una mica què hi ha per aquí? Des dels llibres que he fet les portades, amb el Blackie també, en el seu moment. És xula, Sí, està xula, però és que jo recordo fer-la com, no puedo más. Sí, perquè estava molt cansada. De fet, normalment quan estic molt cansada poso com coses com de dormir. He trobat una cosa a la Wikipedia que m'ha fet molta gràcia. Les seves il·lustracions han sigut considerades per jugar entre una estètica infantil però amb una perversitat d'algú que no acaba d'estar bé del cap. Sí, això, a veure, hi ha gent que et demana bios, no? En plan, passa'm un avió, i tu dices, no tengo un biògrafo. Ja. Jo sempre soc molt dramàtica. Total, que algú en el seu moment un dia em va dir, però algú que ni recordo què és, estava mirant les meves il·lustracions i diu, anda, es que parecen un poco infantiles, pero cuando te apropes, es que no estás muy bien, ¿no? A veure, aquesta que estaves cansada. A veure, no, mira, aquí hi ha diverses coses, perquè també és l'altre, no? O sigui, jo normalment quan hi ha conyes i tal, no? Jo normalment la meva feina intento incloure com bromes internes. Per exemple, aquest és una broma interna amb uns col·legues que un dia vam veure aquest ànec en una... Era el logo d'un parvulari. I un dia d'after, bàsicament, perquè al costat d'aquest lloc hi havia un after. A ells els vaig com dir que l'ànec era com un dios i tal, no sé què, unes històries més de secta que una altra cosa. I llavors ens va quedar la conya i vaig dir, a partir de la que pugui, inclouré l'ànec on sigui, i l'ànec està per tot arreu. Les portes sempre, no? Hi són obertes Les o tancades? portes també, que hi ha darrere de la porta, si tens valor d'obrir-la o no. I el cavall, són tots símbols. El cavall té la idea de cuidar, perquè el cavall té la simbologia de com més l'autoestima, la personalitat, llavors com la idea de peinar un cavall o com arreglar-te. Clar. Tu el que vols és que t'entenguem o vols més una mica surrealisme? No, després la gent interpreta a la seva manera. I això també t'agrada, no? Clar, perquè al final és una mica... Tothom més o menys té els seus còdics i és interessant. Llavors, si tu et crees la teva pel·lícula arran del que jo t'estic oferint, doncs, oye, avanti, no? De fet, em va passar una cosa bastant graciosa que un músic que jo admiro molt, que és el Dan Deacon, que és un tio que està tripat,
però m'agrada molt el que fa, vull dir, perquè no que estigui drogat tot el dia, sinó que fa una música... Jo sabia que em seguia, però no m'atrevia a dir-li res, perquè dius, bueno, seguirà molta gent. Però llavors vaig compartir una cançó seva a Instagram, no? En plan, jo què sé. Però ja amb una mica de... Bueno, amb intenció, per si pica, ¿sabes? Com, bueno, si ho veu, potser li fa il·lusió m'escriu un missatge. I va passar. No, va passar molt més del que esperava. Va escriure un mail i llavors em va dir estic preparant el nou disc i si tu pots faries la portada. I el tio estava encaparrat que sortís l'ànec. I clar, va ser com, però, tio, no li vaig explicar que anava a la conya, però que és el pato no... Però és que són com personatges, no? I al final tu pots connectar amb uns o altres sense saber molt bé per què. Clar, bueno, si t'arriba, no? I això és un disco del teu Crepúsculo? Sí, i això va ser un, després aquest va ser per Black Islands. Aquí va haver una mica de pique i m'ho van encarregar abans d'ell, però van tardar tant que van sortir junts. Van sortir més o menys junts, però a més ells volien que sortís una muntanya, això és un volcà, però va sortir aquesta, van veure que podia semblar-se massa i m'ho van fer canviar. Però bueno, em mola també aquesta portada, amb la qual cosa estic contenta. Però normalment et diuen volem que surti això o és més el que tu vulguis? No, bueno, depèn. Hi ha grups que sí, per exemple, els Derby, que són els que estan aquí sota. Ah, són els Derby Motoretes? Ai, no sabia que havies fet un disc d'ells, el seu primer disc. Doncs això va ser molt... O sigui, no molt guiat, però dintre del grup hi ha un d'ells que es dedica més a gestionar la part visual. Però ell tenia com la idea de... Volien uns certs, que fossin... Ells són 5, que fossin 5, alrededor d'una espècie de calder, com un ritual xamànic, i llavors a partir d'allí, doncs vaig fer-li això, aquesta proposta, i li va molar molt, perquè a més la idea que fos un ull, també. I rosa, que no el fa servir molt, el magenta. Ara cada cop més. El magenta, perdó. Sí, perquè és clarament un magenta. No perquè vulgui que és com el rosa. Pots no deixar-me malament dient que és molt clar? Vale, magenta, vull dir que no és el vermell, així... Clar, exacte. Però és que... Perdó. Em va costar una mica, també. Això és magenta o és rosa? Això per mi és rosa. A veure, posa-la al costat. Mira, veus? O sigui, tinc un daltonisme important, Aquesta va ser per un grup de música d'una amiga meva, això va ser com el primer que vaig fer. Aquest sí que és diferent, D'aquí va sortir aquesta imatge... Ah, vale, aquesta sí que és molt mítica, sí. Sí, però perquè la noia que m'ho va demanar, la meva amiga, és molt, molt amiga meva, però de fa molts anys, y tenim aquesta típica relació de... Bueno, de que nos queremos mucho y yo a veces la mataría. Això passa a les filles família. I de fet, la conya és que jo vaig viure amb ella i un dia li vaig treure un ganivet. I bueno, ja, límpia d'una vez. Vaig a mirar el mòbil, que el Xavi no m'ha dit res. Fes, tranqui, ja està. És que li he preguntat si estava per aquí i m'ha dit sí, però com no el veig, ell sap que tinc l'estudi aquí, doncs no tinc ni idea. Ja està, l'he passat a la ubicació. Hola, Xavi. Sí, arriba. Vale, gracias. Sí, mejor, gracias. Bé, molt bé. Ja ha entrat la Cristina, no sé. A veure, passa. M'espero, no? Què, ens dona lloc? Ens veu a Nadal. Bueno, acabes de treure un llibre, m'ha dit la Cristina. Sí. Molt bé. He explicat una mica de què va. Ah, sí? Però, si vols, explica-ho tu millor, perquè... No, explica-ho tu. Però sí. L'expliqui ella, va. Jo ja estic cansat d'explicar-ho. Va de... O sigui, la sinopsis és que a una directora de cine novell li donen el pressupost més alt de la història del cinema en aquell moment i no sap que... O sigui, té tots els mitjans però no sap quina història explicar, no? I és la... Molt bé. Bueno, i clar, a partir d'aquí s'investiguen moltes coses sobre el cinema, sobre Hollywood, sobre el show business, que a mi és un tema que sempre m'ha apassionat. Llavors hi ha molta ironia i molta conya. És una cosa que ens ve una mica, jo diria que ens ve una mica de família, perquè el papa també ha sigut sempre molt... El nostre pare sempre ha tingut com aquesta cosa d'interès i de fascinació per el món de la música, en el seu cas, no? Però també es trasllada al món del cine. També, clar. Li agrada molt el món de la cultura pop. Mon pare és molt meló, el nostre pare és molt... És un meló. És un meló. És un meló, la fruita. I llavors l'hem d'ajudar a moure's pel món. Perquè no té ni cames. Va rodant.
Bueno, a veure, clar, si el fas rodar és fàcil que es mogui. Sí. Jo, en aquest cas és al revés, se l'ha de parar. Bueno, Perquè no es pot trencar. el tema és que al nostre pare li mola molt la música, però molt. A partir d'aquesta passió és com que ens la contagia i no només això, sinó que, doncs jo què sé, organitza viatges a Nova York o a Los Angeles, no? I de sobte això són coses que descobreixes que dius, hòstia, vaya món més diferent al nostre, que és... Bueno, avui en dia igual ja no és tan diferent, però en el moment que nosaltres viatjàvem de petits flipàvem bastant en plan de, hòstia, als Estats Units és tot com un parc d'atraccions, saps? Sí. Llavors... Però venint arran del tema d'obsessiu, té com que li agraden molt los cotilleos de la música. Sí, és molt mitòman. I jo crec que després per això el llibre que ha escrit és com super... O sigui, jo no me l'he llegit, però estic segura que hi ha molta... Per què no te l'has llegit? Perquè me vas donar ahir. I no li vas passar el borrador, per favor? No, però... No, jo prefereixo que la gent llegeixi el llibre en paper i al seu ritme. Clar, se'l vaig donar ahir, ho he preguntat perquè no sembli... Què has fet aquesta nit? O sigui... Clar, aquesta nit era el moment. Aquesta nit podia haver-me posat allí i leer-me-lo entero. De fet, en el llibre, per desatascar la història una mica i tal, dic, va, escriu sobre alguna que sigui més teu, més personal. I aleshores surt, en el llibre apareix molt el tema de que de sobte les cintes de vídeo, no? Els VHS gravats de la tele. La protagonista, en un moment donat, comença a parlar dels seus records amb els VHS que tenia gravats dels seus pares, no? Perquè normalment mai era una pel·li sencera, sempre és com una pel·li que de sobte s'acaba al final de la cinta i tu ja has de trobar on està l'altra part de la pel·li, o potser no existeix l'altra part de la pel·li, o potser hi ha anuncis, o potser falta els primers 5 minuts de la pel·li d'una altra pel·li i aquesta sí que està sencera, o jo què sé. Quines pel·lis us van marcar així de petits? Perquè deveu tenir el mateix imaginari exactament o no? A mi Mary Poppins, clarament. Ara m'ha sorprès. Que potser a mi m'ha influenciat no tant les pel·lis, sinó més a la tele. Vale. O sigui, jo els dibuixos animats era... Jo em tragava tot el que hi hagués i a mi m'ha influenciat molt pues, Candy Candy, Doraemon moltíssim, Carecano m'agradava molt. Aquest any has estat tu com fent bastant tour Sí. i la Cristina ha estat a la Xina. Us heu trobat molt a faltar o què? No. No gaire. Us truqueu molt? No, No. mai, de fet. Com bons germans no us parleu només en persona, no? Sí, jo soc Bueno, molt jo un dia em vaig partidari... enfadar. Jo soc molt partidari de parlar en persona. Jo també, però jo em vaig emprenyar un dia amb els Sí, papes. però perquè... Ah, però amb els Amb teus pares, amb per els què? papes. No, no amb els papes, em vaig emprenyar amb ell i li vaig deixar caure amb uns pares. En plan, és que no, ni m'he escrito. Però, coi, jo estic visquent a 6-7 hores de diferència i no ho estava passant massa bé, en un punt, no? A l'abril o així estava bastant cremada. Però això que em vas dir era molt abans de l'abril. Però potser abans, que jo ja em perdo, Xavi. Ja s'està fent anar bé perquè et sentis fatal. Ja, ell és molt àgil. Que a vegades estic molt trista, o sigui, trista, estic sola. I... Xavi, un missatget. Que... Claro, el tema és que la seva parella, la Vanessa, m'escrivia, bueno, em porto molt bé amb ella, és amiga meva també ara, però m'escrivia més ella que ell. I clar... Em sembla normal, perquè ella és més comunicativa. Bueno, vale, però tu ets el meu germà. Sí que és veritat que hi ha com aquesta cosa de dir, bueno, si no hi ha res a dir, tampoc que... No, però pots... A veure, no és res a dir. No news, good news, no? Clar, exacte. A veure, no som els germans que estan... jo no considero el Xavi mi mejor amigo, jo ho he vist amb amigues i amics que amb els germans es porten com cul i merda. No, jo em porto bé amb el Xavi... Los estopa. Los estopa. Estopa. Nosaltres no seríem los estopa. No. No sé quin tipus de germans seríem. Nosaltres, Sí, ja està. els germans d'Aura. Exacte. Us havíeu vist ja, sí, no? Sí. Ahir vam veure per No, i va venir a casa meva, també. Ahir per dinar i em va venir a buscar a l'aeroport. Bueno, Sí. això està maco, Em no? va fer molta il·lusió. És que és un tio, en el directe ho fa bé les coses. Bueno, un detall que m'agrada molt és que vas anar a comprar esmorzar.
Oh! Van a buscar esmorzar. Escolteu, i els dos m'estàveu explicant que heu fet com carreres d'entrada que els pares poden patir una mica. Després us ha anat bé, però en el camí, anem a explicar-ho tot, s'ha patit una mica? Molt, jo sí, però t'ho poso jo. Ai, Trago el flip-flop. Va, que em fa el cafè. Et faig el flip-flop. Moltes gràcies, a veure, ets sort. Digues. Molt bé. M'he frustrat molt. Clar, jo, bueno, me dau cabezazos, però al Xavi li va anar molt bé, li va començar a anar molt bé molt jove, no? O sigui, Però per mi no era molt jove, no, jo ja ho vaig sé, començar- bueno, Xavi, però a termes lògics... Sí, però que l'experiència pròpia no era aquesta. Bueno, vull dir, jo, quan em va començar a anar millor les coses, que em vaig poder dedicar a lo meu, jo tenia 27 anys. Bueno, vull dir. i jo 25, o sigui, tampoc era tan diferent, eh? Da igual, el cas és que encara que potser no li anés tan bé econòmicament de dir, vale, pues està super mega establert, igualment, Com de reconeixement va ser clar, el més ràpid. reconeixement ja estava allí i d'allí relativament saltaves a estar millor. Quan era en un moment que molta gent no ens anàvem ni molt bé... Bueno, és que era molt difícil, a part, era una època... Era una època molt dura, llavors, clar, però res és res, o sigui... Perquè som la generació que vam estudiar la crisi del 2008, és que era bastant ben fet. Bueno, però potser estaves en una bombolla. Bueno, perquè jo quan vaig acabar la carrera era el 2009 i me'n recordo amb molta ràbia i molta frustració. Home, tu tenies l'Esteban, jo em sentia sola, o sigui, era com jo anava a l'estudi, o sigui, recordo ser una... era malaltís, o sigui, ma mare algun dia m'ho va dir, em diu, bueno, ja, no sé, si vine a dinar o calma't una mica, perquè hi havia un punt de... No era ni workaholic perquè no tenia work, o sigui, era com més de me lo creo, jo em vaig fent les meves coses i me les monto i en algun moment haig d'estar al peu del canó, no? O sigui, jo la vintena no la tinc amb un molt bon record. Clar, tu la vas gaudir una miqueta més. Jo el seu món el trobo que és molt patidor i frustrant, però el món de la il·lustració és que no et donen... No saps ni d'on venen els diners. No, clar, jo crec que el món de la il·lustració és molt pitjor. Va haver un punt que jo estic segura que vaig arrossar la pressió perquè no volia ni dibuixar. Era com, un dia em vaig aixecar... No, un dia vaig estar al llit i dic no sé ni per què em d'aixeco, perquè no vull... El que més m'agradava a mi fer, que era dibuixar, doncs no tinc ganes de fer-ho mai més, llavors com no hi trobo el sentit. I jo crec que també una mica per això, quan em van començar a anar bé les coses, jo vaig decidir acotar molt amb qui treballava i com treballava. Llavors sí que, tot i haver sigut molt frustrant, vaig aprendre molt el que volia fer. Sí, a veure, jo el rotllo malaltís no l'identifico amb mi. Jo, bueno, a part de tot que m'agrada molt descansar, també. No, a veure, però sí que és veritat que la vintena i part de la trentena jo tenia un orgull molt fort de dir no em poso malalt mai. Això ho tenen molt els nois, el Javi No és em igual. poso malalt mai. M'apareix igual. Sí. No me pongo nunca enfermo. Jo deia, soc autònom, no tinc horaris, Curat de febre. no tinc horaris, però no em poso malalt mai, i inclús a vegades que potser si em posava una miqueta malalt de grip o alguna cosa, jo no anul·lava res. Avui en dia ja no. Avui en dia la mínima que... Fa una mica de mal al cor. Ara ja no és ni malalt, ara ja és... Si estic a gust a casa meva, igual ja... Sí, jo una mica també. I demano a veure si es pot teletreballar. Jo recordo una vegada, la primera vegada que em va contactar el New York Times, que va ser molt ràpid. Llavors, me'n recordo, la primera vegada vaig aixecar, em vaig donar una volta per l'estudi, caminant, i vaig anar a parlar amb un amic, un altre company i amic meu, i li vaig dir, mira, Edu, m'han dado esto, saps? I em diu, clar, ella estava flipant, dius, tia, pues respon, no? Sí que hi ha una mica de síndrome de l'impostor, però no vaig pensar, no m'ho merec. O sigui, No m'ho merec. No m'ho merec. Amarec. Trobo que a vegades estaria bé dir, bueno, pues que potser sí et mereixes això perquè realment has fet les coses bé i simplement la gent està reconeixent-te alguna que potser és únic, no? Que potser realment... Ara hi ha una mica de postureo de síndrome d'impostor. Això sí que és veritat. Bueno, no sé, jo ja sí és postureo. Jo en el meu gremi ho noto. De gent que diu, qué fuerte, me han dado este trabajo, en plan, el millor treball que et poden donar.
qué fuerte, no me lo merezco, es que no me lo merezco, tal. I tota la gent al voltant està en plan de, pues igual no te lo mereces. Igual estoy contigo en eso. O sea, a mí no me lo han dado, hijo de puta. I Xavi, alguna cagalera que recordis o tu sempre tranquil·lament per la vida? Jo crec que sí, home, què? que no. No creguis. No, quan vas anar a Madrid, Què No, es però no diu? era cagalera. quan va anar, perquè va treballar amb els de Laura Charante, no et va agafar una mica de... O sigui, el rotllo així més cagalera el relacionaria més amb l'escenari. Nosaltres la nostra primera feina de dir, vale, ara ja podem dir vivim d'això, va ser de guionistes de la sèrie Museu Coconut, que ens van contactar els de Muchachada Nui i la feina era literalment estar treballant amb ells en la mateixa habitació. I això sí que és veritat que donava una sensació com de cosa surrealista, d'estic en un somni raro. El realismo mágico, no? I la meva primera parella que em va tocar, que tocava com per atzar, a mi em va tocar el Joaquín Reyes. I hi havia un punt de dir, vale, Pues ara queries. Ara ho fas. Ara fardaré, però no és tan disfrutaré, perquè me'n recordo que en el moment d'estar treballant jo em tallava molt, em quedava com molt en blanc de, ostres, és que no sé què dir-li. Me'n recordo que el Joaquín Reyes proposava moltes tonteries o xistes i tal, i a mi em feien gràcia totes, i el tio em deia, en un moment donat em va dir, hòstia, però me compras todos los chistes, en plan de, me tendrías que decir que no a algun xiste, no? També, com d'això va aquesta feina. I jo li vaig dir, bueno, però és que eres Joaquín Reyes, no? Com rotllo, ets la raó per la que estic dedicant-me a el que em dedico, o sigui, no estic programat per dir-te que no, saps? Com rotllo... Vas plorar quan em vaig casar? És que m'encanta. No, no vaig plorar. Però Em vas vaig emocionar una emocionar. mica, sí. El tema és que va venir el Xavi, els meus pares i la Vanessa, perquè jo em vaig casar a la Xina. Estic casada. Clar, vam anar a veure com es casava. Van anar fins a Pequín, van estar sols, allà, bueno, sols els 4... Com els altres xinos vam estar. I els meus pares van quedar... Que jo va ser una mica més... Perquè uns pares, el tema dels palillos no els agrada. no els entusiasma massa. Jo sempre anaven amb els seus coberts. Però bueno, els papes around the world. I són molt viatjadors, que consti, però l'Àsia no l'havien tocat massa. Jo és que va ser la Vanessa va plorar. Llavors jo, si la veig ella plorar, se m'enganxa una mica. Clar, i la mama també va plorar. Això no ho vaig veure. Es va estar bé. Vam firmar el llibre, ens van donar un llibre de família. No sé, alguna broma d'això? Vam veure molts porquets. Doncs perquè no vam veure. No, però tenien aquesta... Vam veure uns ninots. Però eren porquets. Va ser divertit, mira, jo m'ho vaig passar molt bé, el de tenir-vos allà Sí, va estar bé, va estar bé. a la Xina, va ser bastant bizarro. Home, té gràcia casar-se allà. Sí, però sobretot també veure amb un germà, bueno, sobretot amb uns pares en un context asiàtic que se'm va fer molt graciós, perquè no Clar. m'ho esperava o sigui, que acabéssim així. Algo más? Una petita abraçadeta així de germà. Ai, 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 ai. És que, de veritat... Bien.